Més de la meitat de les empreses consultades per la Cambra de Comerç que aposten per la flexibilitat laboral diuen que la reforma horària impulsada pel govern central podria millorar l'eficiència i la competitivitat. El 80% valora implantar mesures com la jornada contínua reduint la durada de les pauses. Amb el record de milers de nens i nenes de Terrassa que van poder veure de ben a prop els Reis d'Orient en la tradicional cavalcada pels carrers de la ciutat. Un total de 13 carrosses i 13 tones de caramels els van acompanyar durant aquesta cavalcada que enguany complia els 100 anys d'organització per part del Social i de l'Ajuntament de Terrassa. En esports, el Terrassa Futbol Club comença l'any amb una golejada contra la Muntanyesa. La victòria per 4-0 combinada amb la derrota de l'Escó al camp de l'Olot permet l'equip agarenc col·locar-se només 2 punts dels llocs de play-off d'ascens. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. Les empreses consultades per la Cambra de Comerç de Terrassa valoren flexibilitzar els horaris laborals. Si bé gairebé la meitat considera que una reforma horària no incidirà en la millora del seu negoci, unes 3/4 parts veu viable la seva implantació. Més de la meitat de les empreses consultades que aposten per la flexibilitat laboral diuen que la reforma horària impulsada pel govern central podria millorar l'eficiència i la competitivitat. Si bé el 47% de les empreses sondejades consideren que una reforma horària no incidirà en la millora del seu negoci, un 76% consideren viable la seva implantació. El 80,9% de les empreses consultades per la Cambra establirien borses horàries regulades que podrien ser utilitzades tant per l'empresa, en funció de les seves necessitats, com el personal per motius personals o familiars. Més de la meitat de les empreses que han participat en el sondeig aposten per impulsar mesures concretes que afavoreixin la flexibilitat horària, bé sigui acomodant hores d'entrada i sortida o establint una franja horària de presència fixa i una altra franja de flexible. La Cambra considera que la irrupció de les tecnologies d'informació, cada vegada amb més aplicacions en coordinació i comunicació empresarial, poden afavorir els processos de flexibilització horària. El 80% de les empreses valoren implantar mesures com la jornada contínua, reduint la durada de les pauses per dinar o sopar i harmonitzant-los amb els horaris i hàbits europeus. Per cert, ja que parlem de la Cambra de Comerç, aquesta, la Cambra i la patronal SECOT han rebutjat l'augment de l'impost d'activitats econòmiques en el sector industrial a Terrassa. Les dues associacions econòmico-empresarials han presentat un paquet d'al·legacions a les ordenances fiscals de l'Ajuntament de Terrassa per aquest 2017. La SECOT i la Cambra insten a l'Ajuntament a revisar els coeficients municipals que s'apliquen a la indústria en l'impost d'activitats econòmiques. De fet, les dues associacions econòmico-empresarials han presentat un paquet d'al·legacions a les ordenances fiscals per aquest 2017. Cambra i SECOT consideren que les indústries haurien d'estar en la categoria 5 i no en la 4 o la 3 com fins ara, tal i com es va acordar perquè les empreses no es vegin afectades arran del canvi de model. Segons les agrupacions empresarials, l'assignació actual de categories a les indústries comporta un increment en l'impost generalitzat i desalineat també dels pactes polítics en el marc del Pla de Desenvolupament Industrial. Les dues entitats econòmiques s'han sorprès per la diferència en la proposta inicial i la de l'expedient d'aprovació provisional de les ordenances. Les simulacions fetes per la patronal diuen que una part significativa i molt important del sector industrial ha sofert un increment en el coeficient municipal de l'IAE del 19,35% i, per tant, un greuge al no beneficiar-se de passar d'una categoria 4 a una cinquena. Amb el nou model, zones com el Segle XX, Glòries Catalanes o Camp Petit, que combinen activitat industrial, comercial i residencial, han passat d'una categoria 4 a una tercera, que donen com a resultat increments en el coeficient amb una variació del 37,41%. Les patronals insisteixen que en les taules de diàleg prèvies a les ordenances l'Ajuntament es va comprometre a no apujar impostos en el sector industrial per atraure altres empreses i que el canvi de categories no perjudicaria la indústria del municipi. I encara amb qüestions relacionades amb l'àmbit econòmic, la CUP ha alertat que el nou projecte Terrassa Plaça destruirà el petit comerç de l'est de la ciutat. La formació política acusa els promotors de mentir sobre l'impacte econòmic de la iniciativa.
A més, critiquen que amb aquest projecte es fomenta una competició entre els municipis de la comarca. La CUP alerta que el nou parc comercial Terrassa Plaça destruirà bona part del petit comerç de l'est de la ciutat. La formació política acusa els promotors de mentir sobre l'impacte econòmic de la iniciativa. A més, critiquen que amb aquest projecte es fomenta una competició entre els municipis de la comarca per veure qui atreu els consumidors. Aquest és el posicionament dels cupaires després de conèixer l'informe presentat pels gestors del centre comercial. Segons els representants de la CUP, es tracta d'un document sesgat que no aporta la documentació necessària per una anàlisi seriosa sobre el seu impacte econòmic. Des del grup municipal posen en dubte les previsions aportades pel centre comercial. Una facturació anual de 55,5 milions d'euros provinents de 4 milions de visitants. La formació defensa que el consum no augmentarà, sinó que es traslladarà, és a dir, que o bé la ciutadania deixarà de comprar les botigues de barri per fer-ho al nou centre comercial, o bé deixarà de fer-ho als municipis del voltant per fer-ho a Terrassa. Sobre els nous llocs de treball, els cupaires també dubten que Terrassa Plaça doni feina a més de 1.000 persones. Consideren que els promotors no aporten cap garantia que això sigui així. Alerten de la precarització de les condicions laborals i de la destrucció de feina que pot comportar als barris propers. El Servei de Joventut i Lleure de l'Ajuntament de Terrassa ha concedit 6 beques de suport a la creació artística. Les beques serveixen per fomentar la creació artística i el desenvolupament de projectes visuals i producció cultural de joves creadors. Els ajuts d'aquesta convocatòria superen els 5.000 euros. L'Ajuntament, a través del Laboratori de Suport a la Creació del Servei de Joventut i Lleure Bauman Lab, ha concedit les beques anuals per fomentar la creació artística i el desenvolupament de projectes visuals i producció cultural de joves creadors. Els ajuts d'aquesta convocatòria han estat de 1.800 euros per a Bernat Puig i el seu treball titulat El llibre com a suport a la creació artística i per a Juan Carlos Estudillo pel disseny d'accions formatives frontisses. La beca Graffiti Invaders de 900 euros ha estat per a Maria Almirall i la seva pintada participativa al districte 5è, titulada Les parets parlen de l'ànima d'un barri. L'ajut de 900 euros per a projectes d'experimentació audiovisual i art digital ha estat per Ingràvit, de Raquel Cifuentes, Indi Costa i Ana Álvarez Ude. Mabel Flores Projecte i Matís són els dos projectes becats al TAM 2016. Joventut els ha concedit ajuts per a la realització de videoclips. Milers de terrassencs van sortir al carrer el passat divendres per rebre Ses Majestats els Reis d'Orient en una cavalcada pels carrers més cèntrics de la ciutat, encapçalada pel patge Xiu Xiu. Les carrosses van estrenar motius en la decoració. Milers de nens i nenes de Terrassa van poder veure de ben a prop els Reis d'Orient en la tradicional cavalcada pels carrers de la ciutat. 13 carrosses i 13 tones de caramel els van acompanyar durant aquesta cavalcada que enguany complia els 100 anys d'organització per part del Social i de l'Ajuntament de Terrassa. Tot plegat, encapçalat pel que passava a primera hora de la tarda. L'arribada de Ses Majestats en helicòpter a la zona olímpica en commemoració dels 25 anys dels Jocs Olímpics. Encara aleshores, alguns nens i nenes aprofitaven per donar les últimes cartes al patge Xiu Xiu. Les càmeres del Canal Terrassa van ser-hi ben presents amb la retransmissió íntegra de la cavalcada per primera vegada i amb múltiples punts de connexió per tot el recorregut. Hola, què tal? Molt bona tarda, benvinguts i benvingudes. Sí, puntual, puntualíssim, a les 6 en punt. 14 minuts perquè siguin les 7 de la tarda, què tal com estem? Sí, estem molt emocionats, eh? Home, els darrers ciutadans que probablement ja han vist la cavalcada des d'altres indrets de la ciutat, doncs estan... Laura, ja estem instal·lats, eh? Estem instal·lats al principi del carrer Fontvella, just és l'entrada del centre. Una de les incògnites que s'havien de desvetllar era la decoració de les carrosses reials que renovaven en aquesta edició. La Masia Freixa va inspirar la del Rei Blanc, la Seu d'Ègara ho va fer amb la carrossa del Rei Gaspar i l'energia i l'arquitectura del Museu de la Ciència van ser els motius escollits pel Rei Negre. Guiats pel patge Xiu Xiu, reis, músics i emissaris van arribar finalment al Raval de Montserrat. I ajuntem tota la força que sempre ha tingut aquesta ciutat
per demanar que s'aturin tots els enfrontaments i que l'esperança d'un món en pau respiri per tota la Terra, des de l'Orient fins a Occident. Jo el que us voldria dir avui, sobretot, és que penseu i us en recordeu de tots els terrassencs i terrassenques, de tots els nens i nenes, que no us deixeu a ningú i, sobretot, que penseu en aquelles famílies, en aquells nens i nenes que ho estan passant més malament. Amb l'espectacle piromusical, grans i petits deixaven enrere una cavalcada plena d'il·lusió per anar a dormir ben d'hora i esperar que la nit passés ben de pressa. Els Reis, que van portar moltes joguines, i Creu Roja, que ha recollit prop de 4.000 joguines noves per a la nit de Reis, que van destinades en concret a 1.288 infants. En l'edició anterior, la xifra final va ser, però, superior. La davallada s'explica, segons Creu Roja, perquè la situació econòmica d'algunes famílies ha millorat. La 38a campanya de recollida de joguines de Creu Roja Joventut ha acabat. En aquesta ocasió, la solidaritat de la ciutadania ha permès arribar a 1.288 infants, una xifra sensiblement inferior a l'edició anterior, on el balanç final va ser de 1.400 nens i nenes. Segons l'entitat, això ha canviat gràcies a la millora de la situació d'algunes famílies. Així, les 3.900 joguines noves aportades pels terrassencs i les terrassenques han servit perquè 561 famílies poguessin gaudir de la festivitat amb normalitat gràcies a la solidaritat ciutadana. La campanya ha estat possible també per la feina de 52 voluntaris i voluntàries que durant més d'un mes han treballat gestionant les peticions d'aquests infants, recollint articles i confeccionant els lots per a cada família. Creu Roja fa una crida a la ciutadania per poder millorar la qualitat de vida d'aquests infants durant tot l'any. Per fer-ho, una de les possibilitats és fer-se soci o sòcia de l'entitat i fer una aportació econòmica periòdica. Es pot contactar amb Creu Roja per telèfon o visitant la seu de l'entitat al carrer Fra Bonaventura Gran 10. I ara us parlem del barri de Canaurell, que ha tancat la seva campanya nadalenca per dinamitzar la zona. Una activitat a la plaça del Progrés ha posat el punt i final a l'Es Nadal a Canaurell. Comerciants i l'associació Drac Baluc valoren molt positivament l'esforç i les activitats fetes per promoure el barri. Llum, música i color a la plaça del Progrés per celebrar el final de la campanya És Nadal a Canaurell. És el primer any que des de l'Associació de Comerciants del Barri i l'entitat Drac Baluc organitzaven activitats per dinamitzar la zona. El Mercat de les Puces, l'Home dels Nassos, el Tió o el Quinto de l'Esfèric han estat algunes de les més rellevants. En definitiva, no haver de marxar al centre, que tot i que tenim molt a prop, és el que tendim molt, venir aquí i la gent ve i és molt agraïda. Ostres, el Tió aquí, tenim un patx, el patx anàuric, que és el de Canaurell. Ja fa 3 anys, gent que ens busca, el Drac que ens ajuda, tot ajuda molt i llavors la gent està com molt agraïda que fem activitats al barri que també per Nadal feien falta. Fer tot un seguit de coses que considerem que és el que és important que es faci al barri per crear cohesió de barri i una unió que entre les diferents entitats, com ens ajudem, som més fortes i tenim, abastem a més espais. Sensacions positives al barri i per un petit comerç que suma més de 70 establiments a l'associació. Aquest màping que hem tingut l'oportunitat de veure, penso que és la primera vegada que assistim a un tancament de campanya comercial en aquest sentit, que penso que s'ha de posar en valor i felicitar tant el Drac Baluc com l'Associació de Comerciants perquè han aportat en la dinamització en aquest sentit alguna cosa novedosa i que potser es pot tornar a repetir i ampliar. El màping projectat a la plaça del Progrés va desvetllar el nou cartell del Mercat de les Puces. Les parades d'artesania, de segona mà i del comerç de Canaurell continuen desplegant-se al Parc de Sant Jordi l'últim dissabte de cada mes. Ara, amb les obres de restauració de la Masia Freixa, se'ls podrà trobar a la part inferior del parc. Doncs bé, el Nadal és una de les temporades en què més es consumeix i, per consegüent, més residus es generen. Un cop passades les festes, és comú trobar els contenidors plens. Per això cal tenir en cura d'on es llença cada cosa per facilitar el reciclatge. Si s'han comprat arbres de Nadal naturals i es dona el cas de no voler conservar-los, l'Ajuntament posa en marxa un servei de recollida.
Els ciutadans que vulguin reciclar els avets vius els poden desar al costat del contenidor orgànic de color marró. D'altra banda, és important fer un triatge adequat dels residus de Nadal i dipositar-los al contenidor que correspon. Per aprofitar al màxim la seva capacitat, cal plegar bé les capses i embolcalls de paper. Per tal de no saturar els punts de recollida, recomana que els residus surtin de casa de manera esglaonada de casa en casa. El Terrassa Futbol Club s'ha situat a només 2 punts de les places de promoció d'ascens. Ahir es va imposar a la Muntanyesa en un partit còmode per l'equip agarenc, 4-0. A més, el Terrassa s'ha aprofitat de la derrota de l'Ascó. Diumenge vinent, el Terrassa juga a Castelldefels. El Terrassa Futbol Club ha començat l'any de la millor manera possible i en el seu debut a la segona volta ha golejat la Muntanyesa per 4-0 a l'Estadi Olímpic. Els d'Agustín Vacas han sentenciat el partit en el primer temps, al qual s'ha arribat amb 3-0. De fet, els agarencs han marcat 2 gols en els primers 10 minuts. Joan Grassa ha aprofitat primer una mala sortida del porter Víctor per aconseguir el primer gol del 2017. I 5 minuts més tard, la bona pressió en defensa del Terrassa al mig del camp ha permès Grassa assistir a Bedillas per fer el 2-0. L'exjugador de la Muntanyesa ha tornat a veure porteria en el minut 27, finalitzant un ràpid contracop. El Terrassa Futbol Club ha continuat dominant a la segona meitat, arribant amb molta claredat a la porteria visitant. Grassa ha pogut fer el quart, tot i que aquest s'ha fet esperar fins al minut 78. Belillas remata el pal i Raillo, que feia només 10 minuts que havia sortit al terreny de joc, aprofita la passivitat de la defensa visitant per aconseguir el definitiu 4-0. Un dia yo creo que bonito y especial para el club, que es la fiesta del fútbol base, donde bueno, hay muchos niños que vienen hoy a la presentación y que sueñan con algún día poder jugar en el primer equipo, pues era el día ideal para conseguir un resultado abultado, para conseguirlo de una manera yo creo que clara y contundente y haciendo un buen juego. Solo cabe bueno, felicitar al equipo, a los jugadores y empezar a disfrutarlo hoy y empezar a pensar ya en la próxima semana. El Terrassa Futbol Club es manté 5è amb 31 punts, però es troba a només 2 del play-off d'ascens. I és que l'Ascó, quart classificat, ha perdut 1-0 al camp de l'Olot. Toca refermar aquest bon inici d'any guanyant fora de casa. Diumenge visita el Castelldefels. Tal com indicava en roda de premsa Agustín Vacas, en la jornada d'ahir els més petits de la casa van ser els protagonistes. I és que el Terrassa Futbol Club ha aprofitat aquest primer partit de l'any a l'Estadi Olímpic per fer la presentació del seu futbol base abans que comencés el Terrassa Muntanyesa. El club agarenc compta aquesta temporada amb un total de 31 equips més, dels més de petits, els Young Boys fins al juvenil. A aquests s'han d'afegir els veterans, el filial de la segona catalana i la primera plantilla. En total, més de 400 jugadors, pares i mares de totes aquestes joves promeses, han omplert la tribuna de l'estadi en una presentació que ha comptat amb la presència del regidor d'Esports, Dani Nart. I en waterpolo, el Club Natació Terrassa golejava el Club Natació Rubí i disputarà el lideratge a l'Atlètic Barceloneta. L'equip agarenc va ser superior en el derbi comarcal i, a més, s'aprofitava del fet que l'Atlètic Barceloneta perdia amb el Sabadell. Dissabte, el primer lloc de la Lliga està en joc a l'àrea olímpica. El Club Natació Terrassa ha tancat amb una golejada la primera volta a la divisió d'honor masculina de waterpolo. Els de Didac Covacho han superat 19-7 el Club Natació Rubí i empaten amb el líder, l'Atlètic Barceloneta, a la classificació. Els mariners, sorprenentment, van perdre dissabte a la piscina del Sabadell. El derbi comarcal no ha tingut color i des del primer moment el Club Natació Terrassa ha mostrat la seva superioritat davant d'un rival que acaba de pujar i que el seu objectiu no és un altre que mantenir la categoria. 2 parcials de 5-2 en els 2 primers quarts han encarrilat el partit per als agarencs, endollats en tot moment. Per si el partit ja no estava sentenciat, un nou parcial aclaparador de 7-2 a l'inici de la segona meitat ho ha acabat fent. Jordi Pérez i Donat Galef, amb 4 gols cadascun, han estat els màxims realitzadors per a un Terrassa que arriba en forma al seu proper partit contra el Barceloneta i també a la Copa del Rei. Els jugadors ara mateix tenen en vista la Copa del Rei. Clar, doncs vulguis o no, doncs ells venen ja amb ganes, perquè saben que tenim
el partit d'aquesta setmana, el partit de la setmana que ve i ja després de Copa del Rei, així que els jugadors estan molt posats. Nosaltres som un equip que som jove, és un equip que no em canso de dir-ho, que continuem creixent i de moment encara no hem vist el nostre sostre, així que nosaltres l'únic que ens estem mirant ara és aviam fins on som capaços d'arribar. Ara ens ve una competició molt maca, una competició com la Copa del Rei que il·lusiona a tothom. Dissabte, a l'Àrea Olímpica, lideratge en joc, amb el record del 8-4 del partit de la primera volta. Pel que fa a la categoria femenina, el Club Natació Sabadell no tenia compassió del Natació Terrassa a l'imposar-se pel resultat de 2-24. L'equip de Xavi Pérez no va poder marcar fins als darrers minuts del partit. Amb aquesta derrota i les victòries del Mediterrani i del Madrid Moscardó, les agrenques cauen fins a la sisena posició. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa no ha tingut opcions davant el totpoderós Club Natació Sabadell, amb qui ha perdut per un aclaparador 2-24 a l'Àrea Olímpica, en la represa de la Divisió d'Honor Femenina. Més que un partit de Lliga, el derbi comarcal ha semblat un entrenament entre dos equips amb objectius ben diferents a la competició. Tot i el 0-4 inicial, les de Xavi Pérez no han reaccionat i han encaixat dos parcials de 0-8 en el segon i tercer quart. De fet, les agarenques no han marcat fins als darrers minuts, mitjançant Noelia Mora i Cristina Cantero. Tot i no poder comptar ja amb el concurs de Marta Recio, un dels fitxatges d'aquesta temporada i que ha marxat a jugar a la Lliga Australiana, el tècnic del Club Natació Terrassa estava molest amb l'actitud del seu equip en aquest partit. Mal partit, evidentment, no? Sabem i som conscients que el Sabadell està molt per sobre nostra i segurament molt per sobre de la majoria dels equips del món, però això no diu que nosaltres tinguem els nostres objectius fixats en els partits aquests i que el que no estic content és per la intensitat. No pot ser que després de quatre o cinc setmanes sense competir avui no sortim amb les ganes i amb la intensitat que hem de sortir. I s'ha vist al principi que estàvem una mica més fresques físicament sense intensitat. Rebem un 4-0, però les altres dues parts, segona i tercera, són dos parcials de 0-8, cosa que no és habitual. Nosaltres tots els partits que hem jugat fins ara contra el Sabadell els podem guanyar i perdre de més o de menys, però com a mínim mosseguem i tenim la intensitat i avui no hem estat així. Les agarenques cauen dos llocs a la classificació i són sisenes amb 10 punts. Dissabte estan obligades a guanyar a la piscina del Dos Hermanes de Sevilla, un rival directe en la lluita per la permanència. Adrián del Rey i Xavier Martínez han estat els guanyadors del 5è concurs de fotografies de la mitja. L'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa exposa per cinquena vegada les millors fotografies del concurs Els Amics de les Arts. Aquest any han tingut un 60% més de participació que en l'edició anterior. Les millors fotografies del concurs de la Mitja Marató de Terrassa ja estan exposades als Amics de les Arts. Són 50 imatges d'una vintena de participants que se centren o en moments o corredors de la Mitja Marató o bé en qualsevol altre tema que l'autor hagi volgut retratar. Aquest any realment ens ha augmentat la participació un 60%, perquè l'any passat van ser una cinquantena, aquest any un 84%, i per tant hem hagut de fer una selecció. O sigui, aquí veureu 50 fotos, però en realitat n'hi ha més, que aquestes són les que el jurat ha decidit que eren les millors. El guanyador d'aquesta cinquena edició del concurs ha estat el valencià Adrián del Rey, seguit per la fotografia en moviment d'Enric Bolaño. És una temàtica que segueixo. Aquesta foto ja porto anant dos anys al mateix lloc, al mateix dia, fent aquest tipus de fotografia, intentant captar sempre el moviment, no? Totes les fotos que presento així tenen aquesta idea, captar un moviment. El mussol gaudinià de Xavier Martínez ha estat la fotografia guanyadora de la categoria lliure. Vaig aprofitar un concert que vaig anar al vespre, amb la il·luminació nocturna de la Sagrada Família, que és molt espectacular. Vaig veure que hi havia unes persones a dalt de la passarel·la i que donava la sensació que era la pupila dels ulls i em va semblar que era un mussol. Llavors vaig fer diferents captures i aquesta em va agradar molt i aquesta és la que vaig presentar al concurs. Amb l'exposició, l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa escalfa motors per la 18a edició de la cursa i la 12a de la Santi Centelles, totes dues fixades al calendari pel proper diumenge 22 de gener. Bé, dius, és dels esdeveniments, aquells que queden marcats a l'agenda, perquè és dels esdeveniments que mou més gent,
però no només és el moment puntual de la cursa, el diumenge, el dia 22, sinó és tota la preparació que porta darrere, que això implica doncs, la participació de moltíssima gent, i aquest és un dels grans èxits de l'organització de la mitja marató, i que fa que aquesta cursa doncs, sigui algo especial per la ciutat. La novetat d'enguany serà la participació de l'entitat Egoismo Positivo, que permetrà que 15 persones corrin la mitja en cadira de rodes, acompanyats cada un d'ells per 4 voluntaris. La candidatura de Jordi Juanico és l'única que opta a renovar càrrecs a Minyons de Terrassa. El passat dia 1 es va tancar el termini per a la presentació de candidatures tant a la Junta Tècnica com a la directiva. L'històric membre de la colla castellera Minyons de Terrassa, l'exresponsable de comunicació de l'entitat Jordi Juanico, és l'únic candidat a presidir Minyons en els pròxims anys. El passat dia 1 es va tancar el termini per a la presentació de candidatures tant a la Junta Tècnica com a la directiva. La Junta Directiva només ha rebut una única candidatura a la direcció administrativa encapçalada per Juanico. A la direcció tècnica no s'ha rebut cap candidatura. El pròxim dia 21, en una assemblea al local social, es farà l'elecció de les noves juntes. Si fins al dia de l'assemblea encara no s'ha presentat cap candidatura a la Junta Tècnica, s'obrirà un període d'una setmana per tornar a reunir l'assemblea el pròxim dia 28. En l'actualitat, Minyons de Terrassa està presidida per Cesc Poch i el cap de colla és l'Albert Pérez, acompanyat pel també històric Nani Mates com a sotscap de colla. I acabem amb música. El violinista libanès Ara Malikian ha omplert el Teatre Auditori de Sant Cugat amb la seva història vital. El concert de Malikian s'havia de fer el 21 de gener, però es va avançar a causa de la gira internacional del músic. Un violí que va néixer a Mòdena 300 anys enrere i que va viatjar fins al Líban per trobar-se amb un petit Ara Malikian. Això és el que mostra la increïble història de violín, l'últim disc del violinista libanès que explica la seva autobiografia i que aquest diumenge al vespre ha omplert el Teatre Auditori. Acompanyat de diferents músics, Malikian ha actuat per tercera vegada a Sant Cugat, on a més de composicions pròpies ha interpretat temes de compositors i músics com Mozart, Bach i David Bowie. Amb més de 15 anys de trajectòria, Ara Malikian ha enregistrat 40 discs i ha captivat públics diversos a tot el món pel seu estil dinàmic i poc ortodox, amb un repertori de música clàssica i cançons tradicionals, passant també pel blues i el pop. El concert de Malikian s'havia de fer el 21 de gener, però es va avançar a causa de la gira internacional del músic. L'últim cop que va actuar a la ciutat va ser el 2014, acompanyat pel coreògraf Ángel Corella. Amb aquesta informació tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per la seva atenció. Tornem demà. Que vagi bé. Bona tarda.